Següent ponent ens parlarà des de l'àmbit de la indústria del llibre. Segimon Borràs té encomanada la tasca de presentar l'anàlisi i formulació de recomanacions per al desenvolupament de polítiques públiques que ajuden a la producció, la difusió i l'accés al llibre, centrades preferentment en el món de l'edició, la distribució, la venda i la difusió. Segimon, a més de col·lega professional, és llicenciat en la Universitat de Barcelona, ha estat professor de gestió cultural a la Facultat d'Humanitats de la Universitat Internacional de Catalunya i advisor de cursos i màsters d'edició en la Oxford Brookes University. També ha col·laborat esporàdicament amb els màsters i postgraus d'edició de la Universitat de Barcelona, de l'Autònoma de Barcelona, els encontres d'editors de la Universitat Internacional Menéndez Pelayo, etc. En la seva llarga trajectòria professional, després de passar per diverses editorials, s'incorpora al Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya com a col·laborador tècnic i posteriorment com a delegat del llibre. En aquest càrrec és responsable de l'estudi, redacció i implantació de polítiques del llibre i col·labora en la creació del sistema d'ajudes a l'edició, impulsant la implantació del suport genèric a la producció editorial i la creació de diverses entitats i plataformes, com ara la Setmana del Llibre en Català, el Consell Català del Llibre per a Infants i Joves, el Premi Internacional Catalunya d'Il·lustració i la Institució de les Lletres Catalanes, etc. El 1989 assumís la direcció comercial del grup Enciclopèdia Catalana, que agrupa Enciclopèdia Catalana, Edicions Proa, Edicions Pòrtic, La Galera i Text, i des de 1996 fins a enguany ha estat secretari general del Gremi d'Editors de Catalunya, de l'Associació d'Editors en Llengua Catalana i de la Cambra del Llibre de Catalunya. Ha estat vicepresident d'aquestes entitats, del Gremi de l'Associació, vocal de la Federació de Gremis d'Editors d'Espanya, membre del Consell del Centre de Recerches en Literatura per a la Joventut de França, president de la Setmana del Llibre en Català i membre d'altres entitats i organismes nacionals i internacionals. Actualment és un insigne jubilat que atresora tota la saviesa de la seva llarguíssima trajectòria professional. I li cedim la paraula per a que ens il·lustre sobre les polítiques en el món del llibre. Moltes gràcies. Gràcies a la Fundació Full i a la Facultat per haver-me fet confiança per presentar aquestes reflexions. És un compromís fer-ho després de Gemma, que és una persona amb una gran experiència en una bibliografia, que avala la seva actuació al llarg de molts anys de matxacar el tema de la lectura, i que a més és una brillant oradora, i per tant és un compromís. A mi crec que m'han invitat per vell. Per diable. Perquè al llarg de la meva vida he viscut la casualitat, la sort o la desgràcia, no ho sé, però la casualitat de que sempre que ha passat alguna cosa important en el món de la cultura, en el món del llibre, alguna revolució, alguna evolució o alguna cosa d'interès, resulta que jo era allà i l'he viscut en primera persona, i per tant és més fruit de l'experiència que altra cosa. A part d'això, volia començar dient, donant una nota optimista. Jo crec, i sempre ho he cregut i sempre ho he dit, que mai tanta gent ha llegit tant com ara. Ens queixem dels índexs de lectura, són baixos, és cert. Que hem de millorar, és cert. Que no ens podem conformar, d'acord. Que hem de treballar molt i tenim molta pedra per picar, cert. Però mai tanta gent. I no em digueu, és que clar, que si les tablets, que si la... No. Literatura. Literatura, mai tanta gent havia llegit tant com ara.
Per tant, doncs, el que hem de fer doncs, és millorar, incrementar i sobretot millorar en qualitat, en qualitat de lectura, però tampoc no es tracta de flagelar-nos, sinó de ser un poc optimistes. A mi em toca parlar del tema del foment del llibre, del foment de l'edició, és a dir, des del punt de vista dels editors, quines mesures en un pla convindria aplicar per a la millora de la edició. En definitiva, el que es tracta és de millorar o de facilitar la lliure circulació del llibre i de les idees. I a nivell internacional, hi ha mesures a nivell internacional i mesures a cadascun dels nivells, però en definitiva el que es tracta és de facilitar la circulació. I això requereix un marc jurídic favorable. No sempre són mesures directes d'ajut econòmic a les empreses, sinó de que puguin desenvolupar la seva activitat en un marc que els sigui favorable, i moltes vegades les mesures de caràcter fiscal o mesures com el preu fix, tot i està discutit recurrentment de tant en tant si és bo o és dolent, però mesures d'aquest tipus són les que ajuden. I això, pues, desgraciadament, no és competència ni de la Generalitat, moltes vegades ni de la Generalitat Valenciana ni de la Generalitat de Catalunya, sinó que el del tema fiscal, que és on més pot incidir en les empreses editorials, no hi ha competències. I més aviat hem anat a pitjor que a millor. Han desaparegut les desgravacions fiscals a l'exportació, han desaparegut les desgravacions fiscals a la inversió en nous productes, i mantenim, això sí, l'IVA. Per això els editors, quan es parla de lo de l'IVA cultural, pues procurem mirar, xiular, perquè nosaltres mantenim el 4, i això és ja és una victòria. Després d'això, això val per tothom, és a dir, afecta tant se val la llengua, la tipologia d'empresa, la tipologia d'edició, si és una empresa gran, si és una empresa xicoteta, si edita llibres de qualitat o edita llibres prescindibles. Hi ha després els factors, que suposo que és del que es tracta de parlar aquí, els factors que diferencials, els factors que ajuden a, que incideixen d'una manera directa en que es publiquin o es faciliti o es permeti publicar unes coses i no unes altres. I aquestes són de dos tipus. Unes van dirigides a ajudar a fomentar la producció, i unes altres a fomentar el mercat, el creixement del consum. Les del consum fonamentalment van dirigides les campanyes de lectura, de les quals, o sigui, ja n'has parlat tu i en continuarem parlant. Altres, les llibreries, que després barandiaran, ja s'explayarà. I per altra banda, les que van dirigides a fomentar el consum, encara que tinguin algun element aparentment en principi que es dediqui a fomentar alguna particularitat concreta, com per exemple la llengua, al final beneficien a tots. És a dir, Sant Jordi,
per posar un cas de Catalunya, Sant Jordi neix com Sant Jordi, és a dir, com el dia del llibre en commemoració de Cervantes, etc. Però tenim l'encert, la sort de dir, bé, com que tenim el dia del llibre, doncs, durant els anys durs de la dictadura es posa l'accent en el llibre català, en el dia de la llengua, i ho podem fer perquè, afortunadament, qui te va a prohibir que festejes el dia del llibre en commemoració de Cervantes. No? Va, i aprofitem, i molt bé. I es converteix en el dia reivindicatiu del llibre en català. Això ja no és així. Amb el temps, aprofitat tothom, lògicament, doncs els aparells comercials, els editorials, els mitjans de comunicació, es generalitza, i qualsevol mesura d'aquest tipus, doncs, si vas a incrementar els lectors i a incrementar la lectura, doncs és bo per tothom, però no només per aquells que volies afavorir en principi, sinó que es converteix en una cosa generalitzada. Per tant, a on poden estar els factors diferencials és en el foment de la producció. Quines són les línies normalment d'ajut? Les que fomenten les edicions d'especial interès cultural, que això és també general, pràcticament en totes les cultures, en tots els països, fora de les grans cultures anglosaxons, o sigui, els nord-americans no necessiten ajudes a edicions d'interès cultural, i tot i així les tenen. La gent no ho sap, però les tenen. Llavors, això és per fomentar obres d'infraestructura cultural que d'altra manera no es podrien publicar, que són de difícil comercialització, per tant, ningú s'arriscaria si no hi ha un cert ajut, o bé per cobrir llacunes culturals. Pues en aquest país o en aquesta llengua falta llibres de viatges, o llibres de cuina, o políticament interessa en aquest moment fomentar que hi hagi publicació de tal tipus de llibres. Com dic, són sobretot d'infraestructura cultural. Per això es necessiten molts diners. Perquè obra d'infraestructura cultural és una col·lecció com la Bernat Metge, parlant de Catalunya, o l'Enciclopèdia Catalana, o una col·lecció de diccionaris bilingües català en totes les llengües de la Unió Europea, per exemple. Això són molts diners. Normalment les administracions no estan disposades a donar tants diners, i aleshores moltes vegades serveixen per ajudar a publicar la història del santuari de la Mare de Déu de la Bovera, que és molt respectable i segurament doncs, té un interès cultural evident, però bueno, pues, si no es publiqués, pues, tots ho sentiríem molt, però no és això. Aquest és el perill. Ha d'estar ben dotat. I normalment no és així. Afortunadament, fins ara hi ha entitats privades que cobreixen obres d'aquest tipus, però l'altre és el suport a les estructures empresarials. Donar múscul a les empreses del sector. I aquesta és la finalitat d'ajuts tipus el denostat suport genèric a la producció editorial en llengua catalana, que es va crear en el 82, que després s'ha anat modificant, i per qüestions vergonyants, pues, sempre hem hagut d'anar amagant-nos perquè sembla que era una cosa que no, quan en realitat en altres llocs pues, ho fan amb tota claritat i tal. Sí, però jo no, eh? Vale.
El que diu que vaig en retard i encara no he consumit, he extret la meitat del meu temps. Aleshores, hi ha mesures com això, però en el temps s'estan aplicant altres tipus d'ajut que són molt més interessants per mi, que no són vàlids per tothom, s'han de mantenir ajuts d'aquest tipus objectiu i senzill, com el suport genèric, que és la compra d'un nombre determinat o un ajut objectiu, que en unes de les obres que reuneixen unes determinades característiques tenen un determinat ajut. Les més interessants per mi són les que ajuden a crear múscul financer, múscul empresarial, són les que combinen el caràcter financer, ajuts crediticis purs o ajuts crediticis combinats en subvenció. El que la Generalitat s'està aplicant, es podria aplicar amb més èxit perquè les retallades i tal afecten fins i tot a la pràctica de les bones coses, i és una empresa té un projecte i millor quan es tracta de projectes empresarials més que d'obres concretes. Una empresa té un projecte editorial o un projecte empresarial, presenta aquell projecte, es discuteix en l'administració i s'arriba a una espècie d'acord de capital risc. Doncs molt bé, jo crec aquest projecte, jo participo en aquest projecte, et dono un ajut financer per aquest projecte i una part de subvenció condicionada. És una subvenció que si es compleixen els objectius que mútuament ens hem fixat, me la tornes. És a dir, si el projecte no assoleix els objectius perquè era un projecte de risc, doncs la subvenció, el que has rebut en caràcter de subvenció es converteix efectivament en subvenció i no s'ha de retornar. I a partir de que es compleixen els objectius es va fixant una forma de retorn. Si es compleixen el 100% has tornat el 100% de la subvenció, a part dels crèdits. Els crèdits sempre s'han de tornar. També en la línia del suport a les estructures empresarials hi ha ajuts a les llibreries, que és important. Això, els reis són els francesos, però això te lo dejo a ti, José Mari, ja supongo que lo trataràs. Després, les mesures de foment de la lectura, les òbvio, que són les que dèiem que afecten a tothom. Apunto algunes coses que suposo que després en altres punts es tractaran. Important, els projectes d'ajut a els ajuts als projectes de difusió i comunicació, que afecten sobretot a les llibreries, a les biblioteques, els acords en mitjans de comunicació, els espais d'informació, els mitjans de comunicació especialment públics. Un tema que a mi m'agrada molt i insisteixo molt, doncs, a veure si generalitza, i aquí també el que el coneix millor i crec que l'apunta alguna cosa és José Mari, que és el tema de bonocultura. Lo dejo, sí, yo te voy pasando el muerto, como no tengo tiempo te lo paso a ti. No, però ja havíem parlat. El tema bonocultura és una experiència del que es va aplicar en el govern basc, que es va iniciar en el govern basc justament quan ell hi era, i que ara s'està aplicant a Galícia
i que crec que és un projecte molt, molt interessant per suport a la cultura en general i especialment al llibre i especialment a les llibreries. I després, fonamental, el sistema públic de biblioteques del que parlarà Carme Fonoll. Tinc, si algú li interessa, si després en el diàleg o hi ha possibilitat, i això ho compartiríem amb Carme Fonoll, el quadre de la dotació dels ajuts al llibre del Departament de Cultura de la Generalitat, l'evolució, les diferents línies que hi ha, l'evolució que han tingut i les diferències que hi ha, que això en èpoques de crisi és important, entre la dotació i el que realment és s'executa i es realitza. Moltes de les mesures, el problema que està sortint últimament és que si la legislació europea ho permet, que si la legislació europea no ho permet, que si l'Estat, que si el no Estat, que si la llei de... Jo sempre me'n recordo de la cançó de la Trinca, aquella que diu... que parla de l'article 26. Diu, i què diu l'article 26? Diu l'article 26 que en un cas de compromís el califa pot, si cal, passar-se per l'anguanal totes les lleis del país. I per tant, tot es tracta de saber trobar en cada llei l'article 26. I espero que els canvis que estan arribant a València siguin per a bé. El problema moltes vegades dels plans i dels plans estratègics és allò de que quan no tens diners i no saps què fer, farem un pla estratègic, així entretindrem el personal i què ens passa dies empeny. Espero que aquesta vegada a València sembla que les coses van de debò i us felicito per això. Gràcies.